Senyor Marí, mire, jo podria fins i tot entendre-ho. Jo crec que vostè avui està prou enfadat, ja sabem tots que està molt enfadat últimament perquè li han llevat el lloc, senyor Costa, però no fa falta que ho pagui amb mi. Vostè s'ha posat molt nerviós al començament. Miren, jo faig crítica i faig alternativa. I si vostè obrira bé l'oïd, entendria tot el que nosaltres hem exposat durant molt de temps i que, com comprendrà, està dia rere dia en els nostres debats. Mire, alternativa és transparència. Això és alternativa. A la manca de transparència, l'alternativa no és altra que transparència, en mayúscules. L'alternativa és la democràcia. Democràcia. Vostès això ja han oblidat ni el que significa. Diu vostè, qui legitima? Perdó, mire, la legitimació que li donen unes eleccions no és justament per a saltar-se les lleis. No li legitimen per a saltar-se les lleis. No li legitima a vostè ningú, la majoria no legitima per a delinquir. No legitima. I això és el que estan fent vostès. I de fet diu, vostès només que critiquen i no tenen dret a fer-ho perquè nosaltres estem legitimats. El concepte de democràcia, perquè jo estic aquí igual que vostè. Després de les eleccions que hem de fer, anar-nos en tots, perquè vostès ja estan aquí i són majoria, doncs bé, el concepte, això són alternatives. Mire, vostè diu que trobem alternatives, que d'on anem a treure els diners? Doncs, per exemple, vostè s'ha enterat que el president ha viatjat a un país germà per aportar un parc temàtic de Ferrari que val 800 milions d'euros, quan, per exemple, la seva aportació per a indústria és de 257 milions d'euros? Això és que hi ha que sopesar-ho, hi ha que posar-lo en una balança, hi ha que equilibrar això, el que vostès volen gastar en el que veritablement després inverteixen en les coses importants. Parlen d'empreses públiques i diuen, no, és que algunes, doncs bueno, és normal que no siguin rentables. Algunes ho han sigut, rentables, però només que per a algú. I per a algú molt determinat, per a aquest, als que vostès directament li devien algun favor o fins i tot que han hagut de pagar el seu silenci. Això és per a lo que vostès dediquen les empreses públiques. I nosaltres no estem per això. Nosaltres estem per una bona gestió de les empreses públiques, i no que servisquen de paraeta i de xiringuito per taponar qüestions que vostès volen tapar. Els impostos, mire, en el tema dels impostos la discrepància és, vostès creuen que hi ha que fer pagar a qui més té, al que té el poder, perquè vostès carreguen tots els impostos sempre als mateixos. Per als que més tenen, li redueixen els impostos, i vostè ho sap, els impostos de successions, de transmissions, etc. Qui paga aquests impostos? Parla de l'ocupació i diu que aquests pressupostos van per a incrementar l'activitat econòmica. Mentida! Però si és que van parlar el senyor Gerardo Camps fa no res del tema dels ingressos i diu no, vostès veuran augment, però no és perquè s'ingressa l'activitat econòmica, s'augmente. Ho va dir el senyor Gerardo Camps, és perquè s'ha fet un model de finançament que el que fa és donar-nos més percentatge dels impostos que se recaptaven. I per tant, això són paraules del senyor vicepresident del Consell. El tema dels sous, no vull deixar-ho passar. Diu vostè que els empleats públics van demanar que s'equiparara la baixada dels sous. Anem a veure, vostès se pensen que estaven a favor d'això? Van muntar una vaga general, no sé si vostès en això ho tenen clar. Però és que més encara, no estem a favor ni de que se baixen els sous a uns ni als altres, i com comprendrà uns pressupostos que el que tenen és, per iniciativa del govern del Partit Popular, una baixada dels sous al personal laboral de les empreses públiques, doncs no anem a estar a favor. Igual que no votarem a favor de la iniciativa del Partit Socialista. Perquè més encara diu vostè, no, és que nosaltres per la Constitució, per les lleis, hem aplicat el principi d'igualtat quan hem baixat els sous als empleats públics. Però clar, aleshores per què no baixen els sous al segon escaló? Al segon escaló de l'administració, als directors generals, que en declaracions públiques el senyor Gerardo Camps va dir que no perquè és que era insignificant la baixada del sou. Per a ells no val el principi d'igualtat? Bueno, és que alguns d'ells estan tocats per la gràcia de Déu. I com estan tocats per la gràcia de Déu, per suposat no són iguals que la resta. No són iguals que la resta.
I mire, sobre el tema dels gastos, i acaba, senyora presidenta, no compartim la seva política de gastos. No, però sap per què? Perquè no compartim el seu concepte dels gastos. Per a vostès els gastos és, els serveis públics són gastos, invertir en medi ambient és gasto, els sous dels treballadors és gasto, i en això és on vostès estan fent les reduccions. Ni ho estan fent encara en la visita del papa, en els sobrecostos varios, en els viatges del senyor president, en aquests gastos no redueixen, en els altres és on estan tocant i on estan reduint aquestes aportacions econòmiques. En això no estem d'acord i, per tant, si no ho havia entès, jo se ho aclariré. Res més.